amb un sí o amb un no, també, si pot ser, en brevetat i en síntesi. Celebres tu aquesta notícia, aleshores, o no? Tot i que vingui per raons polítiques, la celebres. Perfecte. Martí, Pilar, sou de la mateixa... Hi ha una frase una mica bona, crec que tot el que hem dit, que és del rei Joan Carles, que és la monarquia és estabilitat. I el que deia aquí el Toni, que és una institució vintage, és que no es pot, per definició, no es pot reformar. O sigui, la monarquia és una representació vivent de l'Estat, que per pròpia definició, pel fet de que no està subjecte a les voluntats particulars, és com està encarnant aquest paper d'àrbitre i aquest paper de representant de l'Estat. Per tant, és la memòria, és la identitat d'un Estat, per tant, modernitzar tot això és que està representant tot el que és l'Estat des d'abans fins ara. Per tant, jo crec que això ho pot situar la seva abdicació per raons polítiques, o sigui, aquí estem en un escenari complicat, la meva presència pot no donar aquesta estabilitat a la institució, i també sobre el tema dels casos que tenen encara pendents legals, etc., que vés a saber tot el que pot venir, i aquest senyor s'està, per dir-ho així, curant en salut, retirant-se, i sobretot que suposo que ho blindaran a la llei que aprovaran de successió, que el seguiran mantenint immune. No crearíem més sinergies entre la monarquia i la societat si s'aconseguís que el rei Joan Carles hagués de demanar, en cas que fos necessari judicialment, explicacions o donar explicacions per possibles casos? Pregunto jo, És que per això posen una república, Dani. Per això posen una república. Per això no facis un rei. El rei serveix per això. Ens poden deixar triar? No, evidentment que ens han de deixar triar. Escolta, des del moment que va sortir demanant perdó per l'elefant... Si continua el rei, jo ho veig absurd treure-li la immunitat, perquè és la seva figura. Per cert. I un rei, per definició, està allunyat de la societat. Jo estic d'acord en fer un referèndum, però mantenir una monarquia, és que monarquia i modernitat pràcticament és un oxímoron. Pots dir que aquest príncep està més preparat que la majoria de polítics que tenim, eh?